El Consorci de Gallecs ha acordat amb l'Incasòl la regularització de les cases, masies i terrenys del Parc Natural de Gallecs. Aquest acord permetrà regular i endreçar totes les activitats que es fan a l'espai natural. Perquè això sigui possible, l'Incasòl ha de cedir els terrenys al Consorci, l'ens que s'encarregarà de gestionar tot el patrimoni. Aquesta regularització va acompanyada del Pla Especial Urbanístic de Gallecs. El que es farà és un pla de gestió patrimonial que determinarà tots els passos, no? tot el que s'ha de fer, doncs, per poder portar a terme aquesta regularització, tenint en compte totes les casuístiques, no?, que tenim aquí a Gallecs, que són molt són diverses. No? No? És a dir, per una banda tenim els habitatges, per l'altra banda tenim habitatges associats a terrenys, per l'altra tenim terrenys, no?, lots de terres que doncs, estan sent conreades per pagesos. A més, l'Incasòl també cedirà l'ús de les masies de Can Banús i Can Xalet, actualment desocupades, per implementar activitats compatibles amb els usos permesos a Gallecs. A més, també s'iniciaran els tràmits per rehabilitar la masia de Can Cruz, que data del segle XVII i que està molt malmesa. De fet, es preveu destinar prop de 2 milions d'euros en els propers 3 anys per l'execució d'aquesta obra. A les cases buides ja fa temps, no?, que s'està reivindicant sobretot que se'ls doni un ús, no?, que tingui una activitat, perquè per res ens interessa tenir aquestes cases sense ningú, sense cap projecte, no?, i el que fem és també doncs, iniciar aquest tràmit de concessió d'aquestes masies a entitats que tinguin projectes, iniciatives que estiguin d'acord amb els usos del parc, tant siguin entitats ambientals, de cooperació agroecològica, de temes socials, etcètera. El pla especial preveu un pla d'inversions de 5 milions d'euros, en el que s'inclou la xarxa d'aigua potable com a una de les prioritats. Està previst que la regularització es porti a terme per fases entre el 2024 i el 2025, quan culminaria aquest procés amb l'aprovació definitiva del Pla Especial de Gallecs.